Editat per l'Institut d'Estudis Penedesencs, La nissaga del Rovirosa, un viatge pel Penedès 1461-2011, ha estat escrit per Núria Raspall. El volum ens permet resseguir la història del Penedès des de l'edat mitjana fins a l'actualitat, a través de la trajectòria d'una família i les seves branques esteses per les 3 comarques penedesenques. Núria Raspall va engegar aquesta recerca l'any 2006, arran d'haver de localitzar les partides de naixement i de funció de la seva àvia materna. Amb aquests documents a la mà, va decidir escriure la història de la seva nissaga familiar. Divendres, en la presentació a la Biblioteca Torres i Bages, Raspall va explicar que al llarg de 550 anys d'història ha trobat tota mena de familiars, com un que va pertànyer a la Inquisició. Sorprendre, per exemple, que hi havia un avi, el meu 8è avi de Roca Crespa, vaig trobar que era familiar del Sant Ofici. Esclar, això representa que era un inquisidor, però en realitat no vol dir que fos inquisidor, sinó que el ser familiar del Sant Ofici no estaven en els judicis. Eren per un altre tipus de beneficis que obtenien econòmics, més que econòmics, socials. I després de curiositat sí que he trobat alguna altra cosa, massa destacable no, hi ha un parell de coses que són molt tristes, que ja les he obviades, ja no les he explicades en el llibre, però amb tants anys, amb tanta gent que he anat trobant, tants familiars pel camí, hi ha hagut gent de tot. Gent de tot no, casos de tot. Núria Raspall ha realitzat un gran treball de consulta de fonts documentals als arxius de Vilafranca, Cubelles i el Diocesà de Tarragona, que li ha permès localitzar els primers documents escrits de la família Rovirosa al 1461. La trajectòria d'aquesta família, que és la de les nostres comarques al llarg de gairebé 6 segles, permetrà al Rovirosa entroncar fàcilment amb els seus avantpassats.